teniu molts deures i que esteu convertint-vos en ciutadans precisament amb això, amb drets i deures que els hem de saber, els hem de conèixer i els hem d'exercir, i això és el que vosaltres sempre reivindiqueu. Avui heu escollit un tema molt interessant i que, com sempre, molt interessant i que està molt avui en dia a tot arreu, a la tele, a les xarxes socials, que és el tema de la igualtat entre homes i dones, perquè sembla mentida, però encara ho hem de dir, això de que som iguals els homes i les dones, perquè hi ha molts llocs en què a vegades es discrimina pel fet de ser dona, i diuen que les dones amb discapacitat encara moltes vegades estan 2 vegades discriminades perquè teniu discapacitat i perquè sou dones, i això no ho podem permetre. Així que és la justícia, la tolerància, el respecte, l'amor per l'altre i la igualtat per a tot. El dret a treballar i no hi ha professions per cada gènere, podem ser el que vulguem amb el nostre, ja que associem molts més esports els homes que les dones. Per què? Ara farem un joc. Nosaltres us farem unes preguntes i vosaltres heu de aixecar uns cartells amb la resposta correcta.